Hola, sóc la Lali, una de les coreògrafes de La Clica, i ara us ensenyaré quins moviments farem quan cantem la cançó Un món més real. Faré mirall, així que heu de moure la mateixa banda del cos que jo mogui com si us estiguéssiu mirant al mirall. Comencem l'explicació de la tornada i del que farem durant les estrofes. Durant les estrofes farem molla, que vol dir anar doblegant els genolls al mateix tempo que ens marqui la música. Quan vingui la tornada, començarem a moure'ns. Primer, només de costat a costat. 1, 2, 3, 4. I hi afegirem braços. Pit i ensenyo, pit, ensenyo, pit, ensenyo, pit i ensenyo. I tornarem, només cames. 3, 4 i amb braços. Pico, ensenyo, pico, ensenyo, pico, ensenyo, pico i ensenyo. Sí? Amb la música començo una miqueta abans de començar a cantar. Seria un i pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Un i pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Un i pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Un i pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. I en el moment final, l'última estrofa, trigarem una miqueta més a baixar braços perquè estarem ensenyant-los. Sí? Us he d'explicar una coseta més, que cada cop que diem t'ho comunico, com al principi, farem aquest gest. I em sembla que això és tot. Ja podem anar a ballar. Contacte milions, ho prenem en tacte i així no caldrà fer el mico. Tanca el pico que et replico, avui s'ha acabat fer el mascle. Avui toca fer un nou pas clar. T'ho comunico, t'ho comunico, t'ho comunico, t'ho comunico. Pensa en un